Els primers 10 anys de vida de l'Institut d'Escola Mestre Andreu de Sant Joan de les Abadesses han passat molt ràpid. Per sort, se'n pot gaudir de manera més pausada gràcies al llibre que recull el procés històric de creació de l'Institut d'Escola a partir de la fusió de la secció d'ensenyament secundari i el CEIP Mestre Andreu. També s'hi poden trobar entrevistes amb testimonis de la primera dècada de vida, material gràfic i projectes desenvolupats al llarg d'aquest temps. Un llibre que ja s'ha presentat a Sant Joan. Dóna una visió, diguem-ne, coral de totes les vivències que hi ha hagut en aquest centre, que han estat uns anys intensos, però alhora molt, molt dinàmics, i d'anar engegant projectes per anar-nos definint fins a arribar al centre que hi ha a l'actualitat. Són 10 anys que s'han mogut també amb l'objectiu d'assolir un sol centre. De fet, és un aspecte que esperem que a la llarga el puguem aconseguir, el fet d'estar ubicats en un mateix espai. Això seria la culminació de l'aposta per garantir que un alumne pot començar a l'Institut d'Escola amb 3 anys i sortir-ne als 16 amb l'educació secundària obligatòria completada amb èxit. La presentació del llibre 10 anys de l'Institut d'Escola Mestre Andreu va venir acompanyada també del llibre Escola d'Aprenents, presentat per la filòsofa Marina Garcés, vinculada també a Sant Joan. Un assaig i reflexió sobre l'educació com a art i eina per treballar el futur, dins i fora les escoles. Per a Garcés, actualment és un error pensar que les tecnologies digitals són la solució a tots els problemes de l'educació, i més ara en temps de pandèmia. El problema és pensar que ens han de salvar de tots els problemes d'altres tipus, que són els de fons. I el de fons per mi realment passa per una sola pregunta, que és com volem ser educats avui? I totes aquestes relacions amb les que aprenem els uns dels altres són les que hem de posar en qüestió i no pensar que perquè tenim una app més sofisticada o una eina digital més complicada ja haurem resolt tots els problemes d'aprenentatge i de convivència del nostre temps. El Palau de l'Abadia va quedar complet en l'acte de celebració del 10è aniversari de l'Institut d'Escola de Sant Joan de les Abadesses.